Chen Sun Lam és un dels xinesos que té més projecció dintre i fora de la comunitat xinesa. Va començar de molt petit, als 8 anys, a relacionar-se amb els fogons en la rica cuina cantonesa, i això explica la facilitat que té per posar-se al davantal a casa. A Ziuzhou, la seva ciutat natal, va aprendre aquest senzill i gustós plat cuinat amb una cassola de fang. Eso es jengibre. Eso es jengibre con ajo. Eso es un típico comida de Hong Kong, se llama pollo che che, porque se rueda, se nota, luego hace mucho ruido. Eso se vuelve tierna. Primero lo pone lo blanco. Ahí lo pone pollo. Pone un poco colocante. Sí, hay que mover mucho porque si no se pega de abajo. Es un tipo de ricochina precisamente para la cocina. Tengo 2 minutos. Esa comida ya está hecha.